Tresines. Les Tresines són les més bones veïnes que un en el món es pugui trobar. Són directament una manera de viure molt nostrada. Són aquelles senyores, no?, que de petit simplement et feien riure, no? I ara, amb els anys, no?, passen els anys i dius, jo a les Tresines les entenc. Som unes Tresines i potser tu també. Van representar, quan les vaig veure a la seva època, retrobar-me amb tot el món de la meva infància, no? Amb les meves tietes, que d'alguna manera s'assemblaven molt. Les Tresines ha estat un compromís molt gran amb una Catalunya molt més de casa, molt més popular, molt més informal, sempre amb un consell a punt. Ei, no vull parlar de les Tresines, vull parlar de les actrius fantàstiques, meravelloses, que d'un guió que sigui irreal fan una realitat meravellosa. Ei, col·legues, us admiro i us estimo. Adéu. Aquells pisos foscos recarregats de mobles i de moltes coses, les festes populars, els Nadals, les xocolatades al carrer. Sempre s'ha dit que les Tresines són com les marujes, però això no és veritat, perquè hi ha Tresines de totes les edats i de tots els sexes. Hi ha homes tresinos i dones tresines i dones grans tresines i homes joves tresinos. Van ser la primera sèrie que vaig veure amb el meu germà Jordi. Sempre ens posàvem junts i la vèiem, així que podríem considerar que va ser la primera cosa que vam fer junts i que ens va unir molt com a germans. Tot això posat en escena d'una manera molt esbojarrada, molt disparatada, però molt tendra, no? Que els agafaves un enorme carinyo i per sobre de tot tremendament divertit, molt. Les Tresines per mi el que van fer va ser posar títol al meu somni. Jo només volia ser actriu fins que un dia descobreixo que hi ha una sèrie a TV3 que fan el mateix que faig jo quan jugo i imitava la meva iaia, la meva tieta, la meva àvia, la gent que feia els guarnits de Gràcia, a les festes majors, a tota aquella gent que jo coneixia, i de cop i volta veig que allà també fan el mateix i vaig dir, no només vull ser actriu, jo vull ser actriu de la cubana. I m'impactava sobretot aquest look trencador que tenien tots els personatges i aquestes cançons que no sé com ho fèieu, però s'enganxaven molt. De fet, jo crec que les Tresines, a part de ser un exemple molt clar de bona interpretació i d'humor típicament català, jo crec que és un gran talent desaprofitat per fer un disc que ho peti a nivell mundial. És a dir, jo no sé què heu estat fent tot aquest temps, però ja esteu tardant. El descobriment d'una tribu urbana de senyores de mitjana edat que viuen a l'Eixample de Barcelona, que tenen el cabell crepat i blanc i van amb ulleres de pasta. Tot un descubriment. Y me encantan las Tresines porque siempre estaban en su casa, doblando pañuelos, haciendo actividades manuales, y era algo tan cotidiano y tan normal como las vecinas de toda la vida. Són dones de gran empenta, com diuen elles, d'esperit aventurer, catalanes, els agrada criticar, i tenen una manera de fer que la reconeixem a tot arreu on anem, perquè hi són a les nostres famílies, i és una gran sèrie que s'ha de tornar a fer, mereix una segona temporada. Ai, que m'has agafat aquí preparant-me per anar a missa, saps? Perquè s'ha d'anar molt arreglada. S'ha d'anar amb una bona laca i un bon cardat, i així, perquè les Tresines sempre hem sigut molt d'arreglar-nos. Doncs per mi una època fantàstica, una sèrie de la que estava enganxat i moltes idees pel cap, moltes idees per creacions pròpies en un futur. Vull dir que una sèrie fantàstica. A veure, per mi les Tresines em van fer adonar que la gent de poble i la gent de ciutat no són tan diferents. És a dir, perquè les Tresines jo era jovenet quan les veia i em pensava que la gent de ciutat era molt diferent de la gent de poble. I llavors les Tresines, aquestes dones de barri, dic, carai, poques són tan diferents els de poble, els de ciutat. I per tant les Tresines em van descobrir una miqueta això, que el que passa en un barri de Gràcia amb les Tresines, doncs en definitiva no és gaire diferent del que passava en el meu poble petit de Sant Feliu de Buixalleu. O sigui que en el fons, carai, tots som iguals, no? Poble, ciutat. És que en el poble hi ha moltes de Tresines també, I potser fins i tot més tafaneres que les Tresines de Gràcia. Jo la sèrie, la veritat és que em va marcar, i em va marcar perquè vaig deixar de veure-la, perquè cridàveu massa.
La veritat és que em va agradar moltíssim i m'agradaven aquells crits, m'agradava que entrés gent, m'agradava que passessin aquelles coses tan estrambòtiques i jo diria que és la sèrie més diferent que he vist mai a TV3. La veritat és que és un plaer. Llàstima que només en fessin 13. Hola, Gregorio, ¿qué tal por el pueblo? ¿Todos bien? Jo em sé grans fragments de les Tresines. És la sèrie mundial que he vist més cops a la meva vida. Les Tresines va ser adonar-te que ens hem de mirar cap a dins i moltes vegades ens comportem exactament com elles. Són encantadores, nosaltres també. De fet, jo me la posaria en bucle, dia rere dia, des del primer capítol que començava Gràcia fins l'últim que acabava amb la Núria Feliu, amb aquella mena de 13 rueda del Percebe catalana i que jo mai he perdonat ni a TV3 ni a la cubana que no hagin fet una segona temporada. Encara ho espero, encara ho espero. A més, és una sèrie que la gent es pensa que se n'han fet moltes temporades. No, se n'ha fet una sola temporada. És una sèrie mítica. Mireu, jo ja fa molts anys que ho desitjo de tot cor i que ho demano, que espero que després d'aquesta teresinada popular vinguin nous capítols, vinguin noves temporades. Jo fa temps que ho demano als Reis, als Mags, als Reis Mags, s'entén?